trobar un llibre als lavabos de l'escola. I quin llibre? El mite de Sísif. De Camí. El coneix? I tant. M'agraden els existencialistes. Què és un existencialista? Em dic Lluna. Tu? Jean-François. Per què vols anar a París? Per conèixer Camus. Parles francès? No. I com penses parlar amb l'escriptor? Deixa'm estar, només em volies pels diners. No és veritat. Mare, que guapa. Jean-François! Merde, putain, Luna!